Bona tarda. Gràcies, alcaldessa. Bé, fruit del compromís d'aquest govern en la millora dels espais i òrgans de participació, portem avui al ple la proposta de creació d'un Consell de Barri, que serà el 6è, i a la corresponent modificació territorial dels 5 existents. Val a dir que aquest era un dels objectius d'alguns dels grups de l'oposició durant el mandat anterior i creiem també que cal posar en valor la feina feta els darrers anys, que és una demanda diguem-ne antiga. L'aposta per la participació de la ciutadania en els afers que l'ocupen com a veïns i veïnes d'aquesta ciutat és una de les moltes prioritats en les que estem treballant des del principi. Així doncs, el treball fet al voltant de la creació d'un nou Consell de Barri al centre ha sigut explicat i compartit degudament. Així ho vam fer al setembre en comissió informativa i també a les diferents entitats i associacions veïnals de cada barri per tal de recollir propostes de millora i diferents aportacions que hem anat incloent en aquesta proposta. No és una feina ni un repte menor el de donar més veu a la població i generar espais d'empoderament veïnal. Creiem que pocs governs s'atreveixen a escoltar activament la ciutadania, més enllà de les convocatòries electorals. El repte, en definitiva, llavors, és sumar i anar sumant a totes aquestes persones que encara no participen de la vida social i política aquí a la nostra ciutat i arreu. Això es fa posant en valor i dignificant els espais i òrgans de participació i creure en ells. Creiem que és molt important això últim. Els consells de barri no han de ser un cul de sac on abocar-hi queixes veïnals, com sovint acaba passant i frustrant molts veïns i veïnes que hi participen. Ens els hem de creure i fer que sigui un espai productiu, dinàmic i de treball comunitari. D'aquests òrgans han de sorgir propostes per millorar els barris de Sant Cugat. Els consells han de ser espais d'interacció i treball conjunt amb el consistori. Han de ser espais, per tant, d'apoderament ciutadà i per aconseguir-ho, com deia, ens els hem de creure. Per això, durant els mesos d'octubre i novembre del 2019, vam celebrar les sessions de Constitució dels actuals 5 Consells de Barri, on es va portar a l'ordre del dia l'aprovació d'aquesta proposta de creació d'un nou Consell de Barri al nucli antic i la nova distribució territorial. Aquesta ha sigut ratificada per unanimitat, per tant, ha sigut acceptada àmpliament per tot el veïnat que participa als diferents consells, i avui, en ple municipal, finalitzaríem aquest primer procés amb l'aprovació per part del consistori d'aquesta proposta i així convocar les següents sessions plenàries dels ja 6 consells de barri al llarg del mes de febrer i a principis de març. Moltes gràcies.